això es fa així perquè la companyia d'aigües té uns números desastrosos i per tant, doncs, per maquillar tot plegat, doncs, se li relloga aquest local i així tapem una mica totes les pèrdues i tots els problemes que està tenint econòmicament la companyia. Tot plegat per què? Doncs fruit d'una mala gestió, evidentment. La companyia d'aigües ha sigut la gestió ha sigut tan dolenta que una companyia d'aigües, que és quasi impossible, no? Que una companyia que ven un producte que és necessari per tothom i que tothom consumirà permanentment, com es pot tenir pèrdues? L'empresa que està portant tots els temes del cementiri fa molts anys que se li va, diguéssim, caducar a la concessió. Per tant, estem en una situació una mica alegal per la qual una empresa està fent un servei per l'Ajuntament i cobrant-lo, evidentment, però fa temps que no passa per concurs i la gent que més o menys si sabeu com funciona, doncs aquí hi ha uns terminis i quan s'acaben els terminis pot allargar uns mesos, no? Entre que fas el concurs i tot, però el que no pot ser és que portem 10 anys de legalitat. I mireu, ho recicleu tot o no recicleu res, perquè treure benefici d'una història sense fer-ho bé, clar, per fer-ho així, per fer-ho malament, ja que ho faci directament l'administració i ja els hi revendrem després els envasos de vidre, perquè ara mateix, clar, evidentment hi ha un altre matís, que és que aquí no s'està reutilitzant, sinó que s'està reciclant, i hi ha una despesa energètica important. Al final van votar en contra a Convergència i Unió, la qual cosa em va semblar bastant forta, no? Vull dir, suposo que els de Convergència i Unió no sé, no tenen preferents, no coneixen a ningú que en tingui. Evidentment estic fent broma perquè segurament en tingui més preferents que les que pugui arribar a tenir mai jo, no? Però jo crec que van votar una mica condicionats per com hi havia anat el debat. Jo crec que va ser un error per part seva i van quedar una mica retratats sense voler-ho, però, ostres, és un tema molt greu.